A favor. A més vots a favor de proposta per a Eivissa, PSOE reinicia i Podem, l'Ajuntament de Portmany ha aprovat d'urgència avui instar a Ports de les Illes Balears a que prohibeixi l'entrada de ferris a Sant Antoni. La Baia ha de ser el nucli central dins del nou model turístic del nostre municipi. Aquest és un dels objectius a desenvolupar dins el Pla Estratègic de Turisme amb el que Sant Antoni s'ha compromès del 2016 al 2030. Postura que no comparteixen els seus socis de govern que han defensat en minoria que aquest punt d'entrada a l'illa és imprescindible a nivell econòmic. Si volem defendre un turisme i tenir una temporada millor l'any que ve, perquè aquesta temporada no sé gaire bona, quizá els ferris serien una bona oportunitat. Fet que neguen des de PSOE reinicia. Els barcos no aporten ocupació hotelera, no aporten despesa, no aporten absolutament res per espormanyir. Partit Popular i Ciutadans, això sí, es mostren a favor de pactar restriccions en quant a horaris, velocitat de navegació o tipologia de vaixells. Asseguren en aquest sentit que compten amb un ampli suport per part de la ciutadania. Els socialistes i Podem, que han posat en dubte aquest sondeig, han insistit en la reconversió de l'estació portuària en un espai lúdic. Es algo que va a beneficiar a Sant Antoni y que se va a ver a medio y largo plazo. Ara, l'opinió de l'Ajuntament xoca amb la de Ports. I és que cal recordar que la setmana passada Port de les Illes Balears va fer públic un informe on es mostrava a favor de la recuperació dels ferris, considerant que econòmica i mediambientalment suposava una opció sostenible. La moratòria actual finalitza el 31 de desembre.